Gracias por estar aquí, todas las comunidades novas de la Alta Ribagorça. I volem donar la benvinguda també a les diversitats que hi haurà presents aquí. Tenim diferents expressions de gènere, com ens relacionem, entre com ens identifiquem. Volem donar la benvinguda a les diferents perquè volem que aquest espai sigui un espai en què la diversitat sigui benvinguda. Una de les diversitats també és que hi ha diferents organitzacions aquí, però també tenim les institucions aquest matí, avui aquí. La cultura representa la nostra identitat, explica els nostres arrels i els nostres orígens i defineix d'alguna manera el nostre sentiment de pertinença. Avui tinc el plaer d'adreçar-me a tots vosaltres per donar la benvinguda a una innovadora iniciativa pensada i impulsada des de la Xixa Teatre. El sentit d'aquest projecte i de tot el sentit que la Xixa estigui present a l'Alta Ribagorça és un sentit primer de sortir de la centralitat de Barcelona i poder descobrir i poder valoritzar totes aquelles iniciatives culturals que ja estan passant al territori, en aquest cas a l'Alta Ribagorça. Què considero que és cultura i què considero que no és cultura i que potser és folklore? O que potser és alguna cosa com molt bonica però que no aprecio com a alguna cosa cultural. Quan parlem de relacions de poder, el que estem fent és considerant, com per exemple diem que alguna cosa és una artesania, però no és art. Quan diem que hi ha gastronomia, però per exemple no ho considerem com a art culinari. O quan pensem que hi ha persones o comunitats que tenen com una part folclòrica però no ho considerem com propi. Doncs avui en el Raelet això ha canviat per uns moments. Un moment especial que os vinque a la memoria, les falles. Cuando estás ahí el día 23 te acuerdas de todas las cosas de todo el año. Pues pasan por tu cabeza todos los recuerdos del año, de lo que ha pasado, de lo que no ha pasado, de todas esas cosas. Per què vas pujar? Per què vaig pujar? Perquè em vaig enamorar. Tú dime. Entonces, cuéntame, ¿pediste el deseo cuando tiraste la falla? Hombre, tienes la ocasión de hacerlo una vez al año solamente. ¿Ah, sí? Claro que lo he hecho. Pero regóname en català para poder aprender el idioma, que me gusta mucho el català. Pues sí, home, això és un fet que es fa una vegada a l'any i llavors fem tota la intensitat. L'esperit de la Xixa és utilitzar, en aquest cas el teatre, com un element que aporti com generem espais de diàleg al voltant de dir què ens passa com a societat. Quan diem
Qui participa i qui no participa? El RELAT ha portat aquest esperit de qüestionar-nos a nosaltres mateixes. ¿Podemos hacer algo para cambiar esta situación? El empleo de las artes en general y el teatro en particular, y el teatro como arte escénica, como arte performativa, como arte poético, como arte incluso musical, cómo las artes nos pueden traer nuevas perspectivas al cambio social, a realmente hacer la revolución. RAELAT 2023, primera edición.